Veiem imatges d'avui de matí des del Llevant de Menorca a Maó, dia molt plàcid, de molta tranquil·litat, ambient assolellat a tot arreu amb permís de qualque nigulat baix decoratiu i amb una situació marítima, com veus, també ben tranquil·la. El vent aquest dia es bufa bastant encalmat, bastant fluix i l'estat de la mà ens deixa aquesta mar arrissada pràcticament a totes les illes. La temperatura avui s'ha enfilat fins als 30 graus en aquest indret, però atenció, perquè aquest cap de setmana sembla que les temperatures es volen enfilar de bon de veres. I viatjam ara cap a l'altre extrem de les illes, és a Formentera, també molta tranquil·litat, com dèiem, en presència d'alguns igualets baixos que veiem a primera hora del matí, les tenim a hores d'ara, també cap al sud d'Eivissa i en alguns indrets de Formentera, però no van més enllà, no esperam que creixin més, no esperam precipitacions i, de fet, a curt termini continuarem amb aquesta bonança meteorològica, situació marítima ben tranquil·la i termòmetres que, com dèiem, s'aniran enfilant progressivament. Bon dia, som a les portes del cap de setmana, del primer cap de setmana del mes de juliol, que estarà marcat per aquestes temperatures que, com deien, seran notícia, sobretot amb vistes a diumenge, i veurem què passa a principis de la setmana que ve, perquè sembla que els termòmetres encara es voldrien enfilar una miqueta més. El que no ho han fet i els que ens respecta de moment són les temperatures mínimes. Al vespre encara fa bon dormir i, de fet, les anomalies són negatives. Per tant, la temperatura fins i tot per davall del que seria habitual per aquesta època de l'any. De fet, a Campos teníem aquests 14 graus, 15 al Reguer, a Binissalem, també a bandes del Ponent, a Calvià. En canvi, cap al port de Palma, sempre per la influència de la mà, aquests 21 graus del port, cap a la banda de la universitat més enclotat, la temperatura baixava fins als 15 graus. També diferència entre el port de Solla 20 graus, el bessó de la Serra Tramuntana, més amunt a Son Torrella, la temperatura quedava al voltant dels 10 graus, per tant, nit ben fresqueta i també temperatures, en aquest cas, contingudes a Menorca, aquest 17 graus de Sant Lluís, de 8 en Es Mercadal, i sí que ha tingut nit tropical cap a la banda de Ciutadella amb aquests 20 graus. Temperatures d'avui també baixetes cap a Eivissa, 15 a Sant Joan de Labritja, un clàssic d'aquestes temperatures més baixes, i avui a Formentera també la temperatura ha quedat per davall dels 20 graus. Ara bé, pensam que les temperatures aquesta propera nit sí que voldrien pujar una miqueta. De fet, així ens ho indica el model, en aquest cas, Harmony d'alta resolució. Per avui vespre, com veiem, aquests colors groguencs dominen el panorama de les illes, qualque banda d'aquestes temperatures podrien baixar dels 20 graus, però sí que pensant que aquesta propera nit tindran temperatures una miqueta més altes, també, en aquest cas, cap a punts de les Pitiuses podrien davallar una miqueta més a l'interior. I pel que fa a les màximes, demà tornaran a ser elevades, temperatures ben càlides, sobretot cap al nord de Mallorca, amb aquest vent del sud-oest, de vent de llevaig, que farà que les temperatures màximes registrin novament aquests 34 a 35 graus que tenim a hores d'ara cap a l'interior nord de l'illa. Temperatures també ben elevades a l'interior de Menorca, cap a la banda del nord, en aquest cas podríem arribar a tocar els 32 a 33 graus puntualment, i també s'enfilarien cap al nord d'Eivissa. Ja dèiem, la punta sembla que arribarà amb vistes a diumenge, aquest cap de setmana. Abans de continuar amb tota aquesta previsió, anem a fer una petita ullada a les imatges que ens heu enviat al llarg del dia d'avui i començam amb la posta de sol del dia d'ahir, aquest sol que s'amaga darrere el Puig de Galatzó. També veiem algunes pinzellades de núvols alts que deixaven unes postes de sol fantàstiques aquests darrers dies, dies d'estiu, com dèiem, amb molta tranquil·litat, amb molta bonança, amb aquestes temperatures que es van enfilant a mesura que el sol comença a encalentir la superfície terrestre i també amb aquesta situació marítima ben tranquil·la a bandes del Llevant de Mallorca, cap al nord, la mà com un plat, com una bassa d'oli, i així continuarà el mango fins diumenge cap vespre, quan s'hi pareix que voldria entrar una miqueta de vent de component nord. Acabam amb aquesta fantàstica imatge aèria de la badia d'Alcúdia. I anem a obrir finestres per veure com ho tenim, aquesta placidesa ara mateix cap a Menorca, a Cala Torre, com deien, situació marítima ben tranquil·la, la temperatura que s'enfila fins als 30 graus arran demà i amb un 69% d'humitat, en aquest cas fa una miqueta de basca. Anem cap a Mallorca, cap a la badia de Palma, ara mateix tenim embat, per tant aquesta brisa marina, veiem com les ones encara dominen una miqueta aquestes bandes de la badia de Palma, 28 graus ara mateix i com deien amb aquest vent que bufa de llevaig en sals totalment estirats arreu de la badia de Palma, arreu de Mallorca. I acabam, ho farem cap a les Pitiuses, des del Mirador de la Mola, Formentera, com dèiem, veiem aquests nigulets baixos decoratius que tenim en aquest sector, són molt poca cosa, no esperem que creixin aquestes properes jornades i la temperatura continua sent al voltant dels 30 graus. De fet, si veiem les imatges satèl·lit del canal de Meteosat, podrem veure com a tota la Mediterrània Occidental domina l'anticicló, alguns nigulets baixos cap a la zona del mar d'Alboran, també aquest
línia de front que comença a creuar al nord-oest de la península Ibèrica. Allà sí que podria deixar un canvi de temps una miqueta més destacat, però aquí molta tranquil·litat, molta bonança, i així continuaran durant bona part del cap de setmana les borrasques circulen cap al nord d'Europa. A través del mapa isobàric podem veure precisament allò que ens afectarà, que és aquesta dorsal d'aire càlid que progressa des del nord d'Àfrica amb un isoterma propera als 20 graus que anirà pujant, com dèiem, amb vistes a diumenge, ens podria donar un petit parèntesi, poquet canvi, de fet les temperatures seguiran sent les que són avui, amb vistes a demà, i com veiem aquesta línia de front que sí que provocarà un canvi de temperatures cap a l'extrem nord-oest de la península, però aquí tot el contrari, efecte rebot, aquesta dorsal acabarà pujant i sobretot diumenge, i veurem què passa a partir i dimarts les temperatures encara podrien pujar una miqueta més, per tant, canvi de temps pel que fa a un temps una miqueta més inestable, no l'esperam a curt termini. Per avui a la baixa, continuarem sota la influència d'aquest sol, predomini del sol arreu de les illes, encara amb una miqueta d'embat durant aquestes hores central del dia, situació marítima ben tranquil·la, mar arrissada arreu de la cibada, pràcticament fora cap ningú, podria arribar qualque nigulat alt a partir del cap vespre, i a les pitiuses encara en restes d'aquests nigulats baixos que veiem a hores d'ara a les imatges en directe. I per demà, per encetar aquest primer cap de setmana del mes de juliol, doncs bé, com dèiem, poc canvi en general, continua l'ambient assolellat amb temperatures més elevades cap al nord d'Eivissa, podrien tocar aquests 32, puntualment els 33 graus, el vent bufarà de component sud amb una situació marítima ben tranquil·la, i sí que al cap vespre podrien arribar alguns núvols alts procedent d'aquest front desgastat que creuarà la península Ibèrica aquestes properes hores. També temperatures elevades cap a l'interior nord-est de Mallorca, podrien tocar aquests 34, 35, puntualment els 36 graus. També boires a primera hora del dematí a punt de l'interior de l'illa s'aniran, de fet, a mesura que surti el sol, i també en presència d'aquests nigulats baixos que venim veient aquestes darreres jornades amb un vent predominant de llebeig en general bastant fluix i una situació marítima també ben tranquil·la. A Menorca, sol com a tònica dominant durant tot el dia i molta bonança, i com dèiem, a darrera hora del cap vespre sí que podrien arribar algun tals de nigulats. I pel que fa a l'abans, en aquest cas, en vistes a diumenge, com dèiem, ens vol creuar aquest front escafit que haurà creuat la península Ibèrica, i això l'únic que ens farà arribar són més tals de nigulats alts, un ambient estones una miqueta més enterbolit, no esperam ni prou fers i precipitacions, no les veiem a curt termini, ja dèiem, estem al mes de juliol, al moment amb menor moviment meteorològic de l'any, i amb unes temperatures que han posat que pujaran. Sí que sembla que entrarà vent de gregal, però ho farà a darrera hora del dia, i això significa que durant bona part de la jornada les temperatures seran ben elevades. De fet, l'Agència Estatal de Meteorologia ha activat avís groc a l'interior, llevant i a les Pitiuses per temperatures màximes que podrien assolir els 36 graus i el 34 cap a Eivissa de Formentera, per tant, temperatures ben elevades que sí, amb aquest vent de gregal del cap vespre i dilluns, podrien refrescar una miqueta, com dèiem, han simbolitzat que les temperatures màximes podrien davallar una mica, però es tractaria d'un, dos graus, per tant, termòmetres entorn dels 33 a 34, temperatures elevades. De fet, el dilluns el vent canvia de direcció i bufarà més de component est per dalt les màximes a bandes del ponent, amb un ambient bastant assolellat, i dimarts tornarien a pujar aquestes temperatures, sembla que ho voldrien fer de forma més clara, i per tant no descartam arribar a tocar els 37 a 38 graus a punt de l'interior de Mallorca, temperatures sens dubte d'estiu de ple amb un ambient bastant assolellat. Cap de setmana molt tranquil el que tenim aquestes properes jornades. I avui, per acabar, vos volem deixar amb unes imatges que ens arriben de les Filipines, de l'explosió del volcà Tal a l'illa de Luzon, unes imatges espectaculars, aquest cràter que té aigua de dins, i quan ha explotat el contacte del magma amb l'aigua ha deixat aquesta explosió de cendra i de vapor d'aigua, sens dubte espectacular. Això sí, s'han hagut d'evacuar alguns pobles del costat per la perillositat d'aquest fenomen i la possibilitat també d'un tsunami volcànic. Es troba a 50 quilòmetres de Manila. Nosaltres aquí ho deixem, que heu de passar un bon cap vespre.